Mi nombre es Gisela y soy argentina. Vine a Terraza porque tenía la inquietud de buscar algo mejor para mis hijos, mi familia. Tengo 3 niños y bueno, y con mi esposo pensamos buscar un lugar en España y de repente la amiga de mi mamá vive aquí y ella nos hablaba muy bien de este lugar y entonces fue una decisión que tomamos en familia y nos vinimos. Em dic Abdoulaye, i vaig néixer al Senegal i vaig venir a Terrassa a través del meu cosí, perquè jo vaig viure abans a Múrcia. Em va trucar el meu cosí que estava vivint a Terrassa fa anys i em deia que, com Abdoulaye, tu tens una carrera universitària i Terrassa és una ciutat universitària, pots aprofitar. Per això vaig venir a Terrassa. Em dic Khadija Sali, que sóc del Marroc. Vaig venir a Terrassa als anys 95, 96. El motiu per venir, tenia els meus germans que estaven instal·lats a Sant Cugat i tenien un negoci, i llavors em van convidar a venir per veure com està, no, la situació a l'Occident, era com un regal. Llavors, quan vaig venir, em va agradar molt, perquè el primer motiu era trobar-me amb els meus germans, perquè la unió familiar sempre hem nascut a una casa molt gran i molts germans, per tant, al marxar tots els nois de cop, els trobava a faltar. Llavors, quan vaig venir a Sant Cugat, em vaig trobar super tranquil·la, perquè el lligam que tenia amb ells cridava més que tornar al Marroc. Llavors vaig decidir quedar-me aquí. La meva mare estava molt preocupada perquè estudiava, era molt bona estudiant, i em deia: què feies allà? Aniràs a rentar plats. I dic: mama, no és el tema dels plats, sinó tot el conjunt, no? I llavors vaig començar així, vull dir que vaig venir ni per treballar ni per buscar-se la vida, com diuen, i he vingut com a turista i ja porto gairebé 25 anys aquí. Em dic Mercè Martí Aroles, vaig néixer a Barcelona, soc una barcelonina a la que el fenomen de la gentrificació va fer sortir de la meva ciutat i em va portar fins a Terrassa. Sento haver viscut l'experiència de la gentrificació, sento haver, no per una tria realment pròpia, voluntària i lliure, haver canviat de ciutat, però el que no sabia és que m'esperava a Terrassa i m'esperava, a més, amb els braços molt oberts. I després de Sabadell he vingut aquí a Terrassa al final 2008. Tenia aquí amics a Terrassa i a més he generat unes primeres relacions, he estabilitzat aquí i directament he entrat en el moviment social, els primers contactes directament amb moviments socials d'aquí a Terrassa, perquè jo he vingut des del Marroc com militant, estava al moviment estudiantil, la universitat, després els joves de la lluita pel dret humans, el nivell laboral i tot això, i llavors quan he vingut aquí ja tinc l'herramienta, no? Llavors la continuïtat. I directament això no he tingut dificultat per integrar-me al moviment social i la gent d'aquí de Terrassa, i llavors formava part del moviment social aquí en Terrassa, d'esquerra i de tot, sobretot d'esquerra, jo soc un militant d'esquerres, i llavors m'ha facilitat els contactes. Al llegar siempre los principios son difíciles, a pesar de que ya tenía aquí a 2 hermanos y una hermana. Los inicios, pues como siempre, son complicados por el tema de la vivienda y tal, ¿no? Pero en cuanto al tema de adaptación y tal, pues no me supuso ningún problema, porque como ya desde los 16 años ya había salido de mi tierra, pues de alguna manera el impacto pues fue mínimo, ¿no? Porque en definitiva el idioma no había ningún problema, a diferencia de vivir y trabajar en Alemania. Entonces, pues de entrada los típicos problemas de viviendas al principio muy penosas, porque de alguna manera los recién llegados, pues de alguna manera nos teníamos que comer lo que otra gente no quería, ¿no? En cuanto a viviendas muy insalubres, muy complicadas y tal, ¿no? Eso es prácticamente el primer año. Luego a partir de ahí, pues ya la cosa se normalizó
En cuanto a vivienda, ya compramos vivienda, un piso en Camparellada, que es el barrio donde siempre he residido desde que estoy en Tarrasa y en Cataluña. Y en cuanto a trabajo, sin problema, porque prácticamente empecé a trabajar de inicio en una multinacional alemana, en un laboratorio farmacéutico. Y en cuanto a tema de adaptación o de ningún tipo de problema, porque como siempre he sido una persona muy, muy abierta, muy inclusiva, no he tenido ningún tipo de problema en ese aspecto. Al començament va ser una mica dolent perquè com que jo venia d'un país tropical, la climatologia és totalment diferent. Quan vaig sortir de casa, de Lima, feia aproximadament uns 23-24 graus i quan vaig arribar a l'aeroport de Barcelona va fer 10 o 11 graus i em va afectar moltíssim. Fins i tot em va donar una pneumònia i va haver d'anar-hi immediatament cap a la MUTFA. Sí, però afortunadament tot va sortir bé i jo després em vaig acostumar a tot, al clima, a la climatologia i em vaig adaptar bé. De fet, que estic aquí a Terrassa, el primer que vaig fer és entrar en una colla de cultura popular d'aquí. Sí, en 3 mesos, des que vaig venir, i amb la meva filla vam entrar a la colla del Bitxo de Torre Mitger i encara estic amb la colla i és una cosa que mai havia pensat que podia fer, perquè és una cultura diferent de la meva, però ara sí que sento que estic... No m'agrada utilitzar la paraula integrada perquè integrada és com si fos forçada, però no. O sigui, perquè volia fer-ho amb la pròpia voluntat i això em va portar estic més a prop de la gent, no? I sobretot la gent d'aquí, no? De Terrassa. I en Terrassa he participat, he recitat, clar, cantar no podré, perquè no sé cantar, però recitar he recitat en diferents puestos, inclús en la festa mayor, o sea, en el grupo extremeño de Terrassa, m'entens? O sigui, fins fa 4 dies, i no sé, sí, d'una forma activa, clar que sí. Sí, sí, sí. Sí, porque te digo, porque es que yo he participat en la vida social de Terrassa. Llavors, clar que em sento terrassenc, però participo. Dins de l'associació he participat per millorar el meu barri. Si millores el meu barri estàs millorant Terrassa. I no només això, sinó que a més has participat dins de l'associació d'associacions de veïns, de la federació, amb la qual estàs donant les teves idees perquè surti una mica millor. Reunions amb la policia municipal, perquè inclús amb els Mossos d'Esquadra, perquè hi hagi una seguretat digna de lo que mereixen, no només al meu barri, sinó a tot Terrassa. Sí, participo d'una forma activa. Bueno, ha costado porque no sabía que se hablaba el catalán. Y cuando llegué con mi familia y vi que había otro idioma, sentía como que me iba a costar un montón. Pero cuando fui conociendo el idioma me encantó y sí que sentíamos la necesidad de sentirnos parte del lugar, abrazando todo lo que tenía. Y me llamó mucho la atención desde el paisaje, desde el lugar en sí, la gente, todas las posibilidades que veíamos nosotros, la tranquilidad. Me transmitió mucha tranquilidad Terrassa y eso fue lo que nos hizo decidir que nos quedaríamos aquí. Poder també aprendre el català, perquè vaig venir també i vaig començar a aprendre el català en el Centre de Normalització Lingüística i allà en la colla era un lloc on podia també practicar el català. O sigui que vaig aprendre molt, no? amb la colla també i amb el temps també vaig fer molts voluntariats i això em va
el que em va portar que podia compartir les meves experiències, el meu coneixement amb la gent que més necessitava. Amb el problema de la llengua, que no hem parlat de la llengua, doncs sí que la majoria expliquen que va ser un hàndicap molt gran, però m'hi vaig trobar una senyora que em va explicar, que em va dir, pues, per mi va ser superfàcil, perquè quan vaig començar a treballar, la senyora on treballava em va dir, tu vols aprendre el català? Doncs a partir d'ara parlarem el català. I superbé, ho va anar a explicar, ho va aprendre molt fàcil. Amb això de la llengua, clar, també tenien un hàndicap molt gran amb la llengua. He de confessar que em sento barcelonina, perquè jo crec que qualsevol persona que canvia, quan no és en aquest sentit d'una elecció realment lliure o voluntària, sinó que és producte d'alguna circumstància que t'obliga a aquest canvi, el teu cor sempre queda allà on vas néixer. En el meu cas és així. Però és cert també que exerceixo de terrassenca, m'hi sento i sobretot m'he trobat amb persones terrassenques elles, de Sotarrels, que em fan molt fàcil sentir-me'n. Estic vivint aquí a Terrassa i sento terrassenc per què? Perquè quan, per exemple, està el cotxe o algun lloc, escoltant notícies, parlant molt d'altres ciutats, però quan surt a Terrassa, jo, ostres, com qual estan parlant de mi. I llavors ja tinc interioritzat Terrassa dintre de mi, a part de quant temps, 18 anys que estic vivint aquí, estic treballant i tot això aquí en Terrassa, tinc amics, companys, companyes aquí a Terrassa i tinc red social aquí a Terrassa i lluitat a Terrassa i seguiré lluitant a Terrassa. Això no vol dir que altres ciutats no, sinó tota Catalunya, tot estat, a nivell estatal i a nivell internacional. Soc una persona internacionalista, però també soy terrassenc també. Nada, solamente decir que Terrassa es una ciudad que, como he dicho, es muy acogedora, pero es una ciudad también que está creciendo mucho. Y hoy en día, cuando llegué había pocos senegaleses, había pocos extranjeros en general, pero hoy en día hay un boom de gente extranjera que realmente ellos también lo que necesitan es incorporarse en la vida activa de esta ciudad. Ahí entonces lo que propongo, lo que me gustaría que realmente se haga a nivel de la administración, que sea mucho más visibles, que la gente que de fuera se sienten arropados por los poderes administrativos y que realmente a partir de ahí yo creo en una ciudad realmente acogedora, que realmente digamos que la migración es una riqueza, porque yo pienso que en la vida hay que dar de su parte para recibir del otro. Entonces, nosotros como gente extranjera tenemos algo que ofrecer, pero tenemos algo también que aprender, ¿vale? Y aquí, si cada uno trae de su parte y cada uno intenta realmente conocer al otro, la cosa será mucho mejor. El Laboratori Ciutadà surt del Pla de Museus, un pla de museus que es va aprovar a la primavera del 2023. Aquest pla de museus el que vol és donar una mirada més social. El Laboratori Ciutadà és justament una manera de que les persones facin
crear les exposicions del Museu de Terrassa. És a dir, volem que la ciutadania participi en la confecció de les exposicions del museu i vam crear aquest laboratori ciutadà com un espai de proves, d'assaig i error, en el que estem aprenent tots. I el que volem també és que les persones aportin el que elles volen. O sigui, que el museu sigui també que parlem del que interessa a les persones. El grup motor és el grup que tira endavant el carro de l'exposició. El que vam fer va ser una crida, i a través d'aquesta crida que es va fer a nivell de xarxes socials, a nivell també de correus electrònics, de posar-nos en contacte amb diferents persones, i aquest grup motor és el que, a partir de les seves idees, a partir dels continguts que ens han aportat, doncs hem creat el relat d'aquesta exposició. La idea principal també és poder apropar el museu a la gent. Sempre, a vegades les institucions culturals, sempre volem que la gent ens vingui a veure, però tampoc fem res per apropar-nos a les persones. I penso que el Laboratori Ciutadà és una manera d'obrir-nos a la ciutadania, parlar de coses que interessen a la gent, perquè moltes vegades quan nosaltres fèiem exposicions doncs parlàvem del que crèiem que interessava, però potser la gent no ens deia què era el que interessa, i amb els laboratoris ciutadans el que pretenem és això, que sigui la gent també, que les idees no vagin només de dins a fora, sinó també de fora a dins. I això, apropar-nos bàsicament a la ciutadania i fer que les coses que passin en el museu siguin coses que els importin, que els interessin. O sigui que en definitiva és això, és apropar-nos a totes les persones de la ciutat. En realitat, aquest projecte sorgeix de la realitat social i urbanística també de Terrassa. Terrassa és una ciutat que s'ha anat formant, que ha anat creixent a partir de diferents moments migratoris o a partir dels creixements poblacionals, molts dels quals s'han vingut produïts per migracions. I la ciutat, això es veu en l'urbanisme també de la ciutat, i creiem que era important començar amb aquest tema, perquè és la primera vegada que fem aquest laboratori ciutadà. La veritat és que hem après moltíssimes coses amb aquesta exposició. Hem après una nova manera de fer exposicions, hem après també a incorporar idees que d'entrada no teníem pels propis biaixos. Hem après també a reconèixer biaixos que no sabíem que teníem com a institució i ens hem adonat. I jo crec que encara ens queda molt per aprendre. De fet, això és un laboratori ciutadà, li vam voler posar laboratori ciutadà amb aquesta idea de, és una cosa que estem aprenent i formar part, o sigui, en un laboratori de proves, l'assaig i l'error forma part de l'aprenentatge també. O sigui que encara estem aprenent i espero que aprenguem molt més.